De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Estètica Republicana a València, Innovacions i Pervivències 1931-1939 a les Terres Valencianes i durant el període republicà, juntament amb els llenguatges visuals més evidentment moderns, es donaren en l'art figuratiu pervivències que remetien a tradicions ancorades en èpoques passades. I és que entre 1931 i 1939 els nous governants no van imposar un sol cànon artístic ni van aplicar una política cultural dirigista en extrem. Molt bona vesprada. Estem en la sala d'exposicions de la Casa de Cultura de Gandia, a casa Marquès de González de Quirós, i així es pot visitar aquesta fantàstica exposició Estètica Republicana a València. Anem a dedicar la primera part del magasín d'avui a esta oferta expositiva que anem a introduir amb el regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer, com sempre. Bueno, eh, Estètica Republicana a València. Jo crec que la idea que acaba d'introduir eh, no imposar un sol cànon artístic, ni bar aplicar una política cultural dirigista en extrem. Eh, encapçala un poc el paraigües d'aquesta exposició. Efectivament, mireu, aquesta exposició és molt important, primer que tot perquè ve recolzada pel Movim, és una exposició del Movim, que és l'organisme cultural d'exposicions valencianes, jo crec que un dels més importants a nivell inclús internacional, però tant, aquesta exposició té un alt nivell artístic, no? i s'engloba en aquests anys de república, que com bé dius, té unes característiques pròpies molt importants. No? M'agradaria començar, diguem-vos, que la gent associa moltes vegades erròniament el període republicà, un període històric de la, de la nostra eh, història no? com a valencians, sí. a un període de guerres, de conflictes polítics, d'una posterior dictadura, no?, eh, i dins del període republicà van haver molts elements eh, culturals importants. Eh, jo crec que la literatura, per exemple, és un, un cas molt conegut, no? com la, la, generació del 27, i en el cas de l'art eh, jo crec que és molt important eh, ficar-lo en valor i ficar en valor esta vanguarda eh, o esta modernitat que es va, que es va produir en aquests anys, precisament a València, que va ser inclús capital de la república, Y desde que estas vanguardes artísticas, el elemento importante es el que comentabas: ¿no? que, que el gobierno va a decidir aplicar captipus de censura, va a que los artistas se expresarán en en un momento en el que primábamos la propaganda política, la propaganda. el, com a missatge no? dels camperols, de, del sector sobrers, i en aquest sentit eh, trobem elements artístics que són eh, totalment moderns. Els colors que trobem a aquesta exposició, estic segur que els dissenyadors gràfics que vinguin aquests dies, els col·legis, perquè va vindre moltíssima gent a veure aquesta exposició, eh, trobaran eh, molts elements que avui en dia s'estan gastant o se volen gastar. Vull dir, per exemple, una cartelleria totalment moderna eh, que té efectivament un missatge, eh, no ten, perquè ser polític, tenim cartelleria de falles d'aixos anys, que moltes vegades sí que va lligada també a una qüestió estètica, no? com per exemple tenim un cartí de falles on apareix una dona nueta, una fallera nueta, no? que, que imagineu-vos en aquesta època, lo, lo, vanguardista que era mostrar un cartí de falles en, on se li veuen, eh, on, on, la dona és nueta presentant el cartell. No? I també tenim missatges més lligats a la qüestió política del tema agrari, el tema antifeixista, i ja la cartelleria més pròpia dels anys de guerra, que sí que podem parlar de que és més propagandística eh, per a intentar animar a la societat o, o buscar, eh, en fi, una, una qüestió no, eh, més ideològica en la població. Per tant, eh, jo crec que calificar en valor aquests anys com a anys de molta creació artística, precisament d'artistes valencians en aquesta exposició tots els artistes que estan representats eh, són valencians, la major part d'ells van estar en l'exili i van haver de fugir, o van a patir la presión la, la y la re, represión. Y en aquel caso yo creo que hay que fijarlos en valor por parte de las instituciones públicas, tanto del ¿no? que es la Diputación de Valencia, como del Ayuntamiento de Gandía, yo creo que es eh, importante en, en estos días. Mm. Mm. Nahuel González, eh, Motres, gracias por introducirnos esta exposición eh, Estética Republicana en Valencia, que ahora anima a continuar, pero a profundir un poco más al detalle de esta fantástica cartellería. Gracias. Gracias a vos, como con siempre. Continuem en aquesta exposició de la Casa de, de Cultura de, de Gandia i estem ara amb el responsable d'exposicions eh, ací, en la ciutat, Lluís Romero. Lluís, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja he fet la introducció amb el regidor de Cultura, Nahuel González. Eh, voldríem ara que eh, vostè es comentara eh, l'alt valor artístic que tenim en aquesta exposició. Efectivament, és una exposició que està eh, situada en el període entre l'any 31 i l'any 39, que correspon a l'època de la república i l'època de la guerra. No? En, aquella, en aquell moment eh, es produeixen una sèrie de, de, de confluències en, sobretot en la ciutat de València i sobretot en l'àmbit eh, valencià que fa que sigui l'avantguarda en aquell moment de lo que és l'estètica, el cartellisme i l'expressió plàstica o les arts visuals en, en Espanya. No? I tenim noms com Renau, que tot el món, que tot el món coneix, Montleón, Raga, Artur Ballester, etc. Tota una generació que després va desaparèixer a través de l'exili i que ara podem recuperar el seu treball. Estem parlant de, de codis icònics que van marcar aquesta època i, i que són tot un referent eh, per que fa eh, els colors, els motius, eh, referència en cartelleria en esta, en esta època que va ser en aquest context de la, de la República, eh, que és el que ha portat no, a fer aquesta exposició, a portar-la des del Bovim, a Gandia, eh, per aquest contingut artístic. Efectivament, l'exposició es diu l'estètica en temps de la república, no? l'estètica a València en temps de la república. I és precisament per allò que et comentava, no? és a dir, si tenim exemples d'un eh, un cartellisme d'avantguarda, un cartellisme que estava en aquell moment en auge, eh perquè transmitia, vull dir, no hi havia televisió, no n'hi havia mm. encara mitjans de difusió massius i per tant, eh el cartell aprofitava com a eina de difusió d'idees. idees, no? sí. Per això tots els cartells tenen tots un algun lema, alguna alguna mm, eh mm, informació que mm. volen transmetre a la població, no? Una població majoritàriament també analfabeta també ho hem de dir, de les zones rurals i tal. Per tant, el cartell tenia una funció informativa, tenia una funció també didàctica, tenia una, una, una... i tot això en una estètica que realment crida l'atenció. Veiem ara els cartells, pareix que estiguen fets eh, fa poc, no? Sí. Perquè, a més, en una, en una tècnica eh, impressionant. I, i bueno, es veu que estaven en contacte pues, en el que estava passant en aquell moment, en els avantguardes russes, en els avantguardes europees, en el cubisme, i tot el, el sismes i, i, i els moviments artístics que estaven produint en aquell moment es veuen reflectits així. Mm. Eh, referències històriques eh, que per això estan eh, incloses en esta, en esta oferta expositiva en la casa de la, de la Marquesa, la Casa de Cultura de, de Gandia, eh, perquè veiem eh, tendències polítiques diverses en aquest context de la, de la República que es transmeten a través de la cartelleria. Sí, és que l'utilitzaven tots, el, el, tots els, els partits i totes les tendències. Així n'hi ha doncs, això de la CNT, de la UGT, de, de lo que signifiquen valors republicans, n'hi ha un cartell molt xulo també, eh, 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 eh. Exhortantes xiquets a que cuiden la natura, que cuiden sí. els animals... És a dir, també n'hi ha cartells de la part feixista, no entens? On diuen, sí. eh, eh, combatimos el comunismo, combatimos el marxisme no? És a dir, que eh, tot el món utilitzava la cartelleria... Pues, no sé, com ara s'utilitzaria un, un blog, no? Sí. una pàgina web o un, o un, o un GIF d'estos de, del, del mòbil, no? és a dir, mm -hmm. per a transmetre missatges i que arribaren a la població de la manera més clara i més didàctica. Clar, en aquella època era un instrument propagandístic de Bàsic. tots els sistemes polítics. Va, sí, que efectivament. Mm -hmm eh, convidem no? que la gent visite esta, esta exposició fins a quan hi ha oportunitat de... Sí, la tindrem un mes, estarà fins al dia 9 del mes que ve. Uh -huh. eh, S'inaugura, eh, bueno, no s'obri a la gent perquè en altres circumstàncies encara no ens permeten sí. inauguracions massives i tal. Però sí que estem eh, organitzant visites guiades ah. a col·legis, a instituts i bueno, passar a la gent de la Universitat Popular, també d'associacions, de sindicats, etc no? mm -hmm. Tot això en petits grups, sí. però pensem que val la pena que la gent vega a l'exposició i que se situe eh, en aquella època. Mm -hmm. Bueno, ah, doncs, Romero, com a responsable de les sales d'exposició a Gandia, moltíssimes gràcies per introduir eh, completar la introducció en aquesta, en aquesta exposició que convidem a la gent que vingui a la Casa de Cultura. Gràcies. Gràcies a vosaltres per la difusió. Nosaltres seguim en aquest test de magazín i ara eh, no deixem aquesta qüestió relacionada amb el context de la República perquè sempre coincidint amb aquestes dates, així a la nostra comarca, té lloc les jornades republicanes organitzades eh, per l'Associació Republicana de la Safor. I ara ens espera el president d'aquesta entitat, Salva Sánchez, i és que aprofundim en aquesta qüestió. Doncs bé, amb el cartell eh, que anuncia aquestes jornades eh, comencem a parlar amb el president de l'Associació Republicana de la Salvador Sánchez Salva. Molt bona esplada. Hola, bona esplada. Però, suposa que tot preparat, perquè Va. demà arranca aquestes jornades eh, en un context eh, especial, perquè estem parlant, Salva, del, del 90 aniversari. Sí, sí no, no és qualsevol cosa. que aparentment és un any més, però si es pares a pensar en 90 anys de commemorar la proclamació de la Segona República, en tot el que ha passat, que continue recordant-se i desitjant-se, no és ninguna tonteria. Han passat una guerra que es va perdre, ha hagut 40 anys de repressió que han lluitat molt, molt per a que la gent ho oblidara i no ho ha pogut aconseguir. Una democràcia de molt baix cost, com diem, una democràcia monàrquica que no acaba de garantir llibertats i, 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 i tots els, els beneficis d'una bona democràcia i, a pesar de tot, encara n'hi ha un sentiment. Ara són nets, rebes nets, fills de republicans, però està permanent, deixant a un costat l'eterno el el, el problema de la memòria i els desapareguts. Però no cregueu que això és el nostre problema. Això és un problema molt greu, però el nostre problema és el futur, no, no el passat. Mm. Eh, anem a parlar del programa al detall, eh, Cementeri Municipal de Gandia, Teatre Serrano, Teatre del Raval, per a convidar la gent a, a assistir, no? a participar i a disfrutar, sobretot pensant dels actes del Teatre del Raval i del Teatre Serrano. Eh, però dèiem, eh, tot arranca amb un acte commemoratiu en aquestes tres jornades republicanes a la Safor. En aquesta ofrena hi ha un acte tradicional, no?, que tindrà lloc demà de vesprada en el cementeri de, de Gandia. En aquesta ofrena, eh, serà un, aquest és un moment eh, molt, molt especial. Sí, tot l'any és molt especial. Tot l'any és molt especial perquè és un acte tan simple com de recordar a totes les persones que van lluitar i les, ho van pagar fins i tot en la mort, no? Enguany ho fem especial, a banda de ser el 90 aniversari, perquè anem a obrir una nova forma, volem obrir-nos a la comarca i volem cada any compartir aquest sentiment en algun municipi enguany. Hem en convidat al, al municipi d'Oliva, perquè va ser molt receptiu l'any passat i, degut al coronavirus, es va frenar tot, ho han reprès, han convidat a la seva màxima autoritat a l'acte, vindrà també la nostra alcaldessa de Gandia perquè és, té que presidir, però volem que sigui sempre d'àmbit comarcal i en guany, en guany serà el primer any i ens fa molta il·lusió que això s'expandisca, no? I sobretot és una qüestió de, de memòria i de dignitat, no, no, no. és un acte molt senzill, però molt sentit. Mm. I anem a fer un homenatge, per cert, que per a és molt important, a l'Associació de Familiars de Víctimes del Franquisme, que estan buscant els seus fills, per als seus pares i els seus huelos encara, en les fosses de Gandia, i això va ser una llavor molt complexa i necessitem donar-los ànims i, i, i recolzar-los perquè està sent molt dur el procés. Mm. Eixa recerca, no, volia fer el comentari abans de continuar en el pròxim acte que serà eh, dijous, eh, després demà, en el Teatre del Cerdano, perquè la gent pugui acudir. Eh, també estem parlant d'aquest 90 aniversari, un moment especial, però també perquè sembla que eh, per fi continua avançant, s'avança en, en, en el, la recerca de ses fosses eh, per, a, per a la dignitat dels, dels, dels afusellats i dels familiars. Suposa que això també eh, satisfacció de veure que s'avança. Clar, però no seria, el nostre -se seria que no existira aquest problema, que estigués solventat i poder planificar un futur, una democràcia republicana de futur, però és que és la veritat, és que n'hi ha vora 100.000 persones encara per trobar que són pares i vuelos de persones que estan vives i que estan patintos els dies. Doncs, no podem oblidar ho i la nostra obligació és recolzar-los i animar-los a que això no ocurrisca, que això se solvente quan abans. I el acte del Serrano en realitat és un acte històric, simbòlic, en el que es fa una un documental molt valiós per part de Rosa Brines, molt ben fet, molt premiat, que relata el procés de, de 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 tota la República, del principi al final del 31 al 39. I és un documental pues, que creiem que és molt interessant. És, eh, diguem, històric i documentalista, no? Ah. Eh, per, per informar. És, és la finalitat que té. La amarga derrota de la República és el títol d'aquest documental que es projectarà, anem a dir perquè la gent pugui acudir perquè l'entrada lliure durà gratuïta, a més hi ha ja forament limitat sí. eh per motiu de, la, de les mesures sanitàries per la pandèmia de la COVID-19. El teatre Serrano la sala B a les 10 hores. Este després de mat dijous a les 7 de la vesprada i com acabes de comentar salva la presència de la directora Rosa Brines eh i d'Àngel González, que és el president de la Coordinadora d'Associacions per la Memòria Democràtica del País Valencià. Sí, sí i de, ens fins al divendres i ens al Teatre Raval de Gandia. Ahir què passarà a les 20 hores? No, eh, és una obra molt, molt reconeguda en, la, en el Gavi Casal, en la ciutat de València i en Castelló. És un personatge... Eh, a veure, tornem a, a lo mateix. Donar les circumstàncies han, han tingut que fer lo, lo bàsic, no han pogut expandir-nos perquè ni es poden fer taules redones, ni conferències, ni res. Este acte sempre constava pues, de una taula, de, de una xerrada, una obra de teatre i després la gent tertuliava i tal i era un acte molt bonic, però no pot ser perquè el temps es tira damunt. Entonces és una, un documental, no, una obra de teatre en què relata la història d'un personatge molt curiós, es diu La Jabalina, que va ser un, un transexual, una dona que va tindre uns problemes, la, va ser represaliada per el simple fet d'eixe, després es va fer guerrillera i va tindre una vida molt asarosa i va tindre una mort al final molt dura i bueno, es refleja. El, la van convertir el franquisme com un icona, com, com, si fos un monstruo, no? El, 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 com si fos el Moro Musa, un, a, assustaven a, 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 a la gent i era un personatge tot el contrari, era una persona que lluitava per, per, per la seva dignitat i era molt bonic, però en fi, són històries que relaten un temps, una època, es tracta de dibuixar un moment del, del país, i això és la finalitat principal. S'arribarà a aquesta proposta teatral amb la Ravalera Teatre de Castelló, instruccions per a no tenir por eh, per si la pastora, és el títol d'aquesta obra sí. teatral, recordem, divendres a partir de les 8 de la vesprada en el Teatre Raval, eh, cal anar eh, pues, millor si tenim l'entrada anticipada, si no hi ha gent aquí ja també es pot adquirir. Eh, comentàvem, este és un exemple, que, la reflexió que acabes de fer és un exemple de, de les molts eh, fronts a través dels quals es pot parlar d'aquest moment històric com és la República, eh, referents, personatges, eh, és un ampli ventall per abordar esta etapa històrica. O sea, sigui, jo crec que no n'hi ha un cas en la història de la de d'Europa o de la humanitat en què en menys temps s'hagi avançat i s'hagi lluitat tant avanços culturals, avanços socials, de drets, de d'igualtat. Va ser, tu hi que de nou anys de república, tres en guerra, el resto de convulsos completament i contínuament en lleis i intentant progressar ser un, un... i tot això està, de, està contrastant, hi ha que mostrar-ho hi, hi ha que veure una gent perquè, perquè ho vega, perquè no es crega que això va ser una època convulsa de guerres, no així es, va, es, van fer moltes reunions i moltes taules i es va posar la gent molt a treballar per millorar les condicions laborals, es va aconseguir la, la, la jornada de 8 hores la igualtat de la dona, el divorç tot en 3-4 anys. Una carrera contra l'Àngel perseguint els organismes reaccionaris de, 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 del, país i aconseguint, vosaltres imagineu-se, en 9 anys les coses que es van conquerir. I, clar, després va ser molt fàcil desmuntar-ho tot i estaven encantats. Mm. Estem parlant de la setena edició, eh, Salva, eh, jo, de les Jornades Republicanes a la una setena edició que no es va poder celebrar l'any passat per motiu de la pandèmia. En guany sí, això vol dir que va arrencar tot en el 2013. Sí. Eh, satisfet de com està desenvolupant-se aquestes jornades any rere any i, i més que en queden, suposo. bueno, sí, no, i més i millor. Sí. Això és una prova de lo, més, lo mínim que podem fer. Eh, és molt dur perquè nosaltres necessitem, pues, pues, tenim molta gent activa, però necessitem donar un punt d'inflexió i donar-li tenir que convèncer a la població de que el republicanisme no és una cosa rara, és lo normal. Lo anormal és no ser republicà, no sé si algú se, se es pot molestar, però és la pura realitat. És a dir, el que nosaltres proposem és una ciutat el més justa possible i ens fa il·lusió. Com... El repte nostre és convèncer a la població i ser cada volta més gent que opine com nosaltres i, bueno, així és lliure cada un de ser com vull. És a dir, ser republicà no és ser res en concret, és una forma d'entendre la vida i a partir d'ahí té cada un la seva opció. I és el que intentem convèncer la gent. Sí, ens fa il·lusió continuar i cada any anar millorant i perfeccionant-ho, clar que sí. De moment tenim per davant, a partir de demà, la setena edició d'aquestes jornades. Anem a recordar en aquest acte commemoratiu que arrencarà demà a les 5 de la vesprada el cementeri de Gandia i que prengui nota, les persones que ens veuen ara mateix, el dijous després de demà a les 7 de la vesprada en el Teatre Serrano prosegueix sobre el documental La amarga derrota de la República i a divendres eh pròxim a partir de les 8 en el Teatre Raval de Gandia, esa representació teatral instruccions per a no tenir por per si ve la pastora tot de la mà de l'Associació Republicana de la Afor Salva. Sí. Moltíssimes gràcies a disfrutar d'estos dies i sobretot eh, pues és homenatge al 90 aniversari d'esta època sí. històrica. Bon Molt agraït, moltes gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt i final a este magazine de d'avui. Eh recorden, una pronota d'aquestes ofertes que té tenim a la nostra ciutat. Demà més, ja sabem on trobar-nos, si tenen ganes d'acompanyar-nos així, entre el Fort. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra más rápida del país.